Sisplau, Siegfried, espera't! Mare! No t'adones que és molt perillós? Lluitaràs contra un bruixot. Et demano que em perdonis, mare. Malgrat el perill a què m'exposo, tinc l'obligació de rescatar l'Odet. Avui ja ets el rei del castell i no pots fer tot allò que et doni la gana. Sisplau, mare, perdona'm. Oh, fill meu. Siegfried! Siegfried! Ja pots plorar tant com vulguis. Tard o d'hora t'oblidaràs d'en Siegfried. Oh, Odet, tindré paciència i esperaré que m'obris el teu cor per casar-me amb tu. Siegfried! Aquest estúpid jo no puc més. Et liquidaré, Rothbard! Ah, sí? Molt interessant. Vols lluitar amb mi, de debò? He vingut a rescatar l'Odet. Ah, però no t'adones de qui sóc? Sóc el gran bruixot Rothbard. Et mataré! Prou, Siegfried! Odet! Sisplau, Siegfried, fuig! Si t'hi enfrontes et matarà! No pateixis. El meu pare no matarà en Siegfried. Senzillament el farà fugir, oi, pare? Esclar. Perquè ha jurat que t'estimarà eternament. Per què l'he de matar, si ha de ser el teu marit? Pare, vigila, l'Odet s'escapa. Ha fugit. Què? Estimada Odet! Oh, és el príncep! On ets? On ets, Odet? Alto, Odet! Ja saps què et pot passar si t'enfrontes amb mi. Siegfried, vés-te'n! Odet! Fuig ara mateix, no et preocupis. He vingut a exterminar en Rothbard. Siegfried, no temptis el destí. Puc perdre la paciència i matar-te encara que hagis de ser el marit de la meva filla. Príncep Siegfried, vigila! No! Molt interessant. Endavant, si t'hi atreveixes. Hans, sisplau, fes alguna cosa per ajudar el príncep. Si et vols casar amb mi, ajuda'l. Ara mateix! Fes tot el que puguis. Siegfried, ara que encara ets viu, torna't al castell. Aquest esquirolot. Vés-te'n, bèstia pudent.
Això encara dura. Escolta, no insisteixis, no l'aconseguiràs. És un gendre molt tossut. I això què et sembla, eh? Si em dones la teva paraula que viuràs al meu castell amb la meva filla Odil, no et mataré. Mai, no em casaré mai amb aquest escurçó. Com goses insultar-me? Pare, m'és igual, mata'm! Mata'm, Siegfried! D'acord, ara mateix l'exterminaré. Odet! Mira què faig amb el teu príncep. Atura't, t'ho prego, no matis el príncep. Vols que li salvi la vida? No el matis, sisplau. Pare, no tinguis pietat, mata'l! Digues que et casaràs amb mi. Digue-ho, Odet, ara mateix. Si vols que li salvi la vida, m'hauràs d'obrir el teu cor. Vinga, Odet. Decideix-te. Jures que seràs la meva esposa i que m'estimaràs per sempre més? No ho facis, Odet! No pateixis per mi, no ho facis! No donis mai el teu amor a en Rothbard! Oh, vinga, Odet, encara m'espero. Què, el mato? Espera't! Odet, no, sisplau! Jures que m'estimaràs eternament o mato el príncep Siegfried? Vinga, va, decideix-te! No, Odet, no m'importa la meva vida! I què, doncs? Jo estimaré en Rothbard de tot. No, Odet! Odet! Siegfried! La màgia del seu gran amor ha aconseguit destruir els poders diabòlics d'en Rothbard. Hans, m'estimaràs per tota la vida i tant com el príncep estima la princesa. És clar que sí.